Buen día. ¿Hemos comido desde aquí, eh? Sí, hemos ganado la persona. Nosotros nos paramos. Yo he tirado dos porque yo me he quedado con un burrito en la mano. ¿Eh? ¿Has tirado el pie? Se salía aquí, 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 que hay menos. ¿Cómo tiene? Luego viene usted a por el otro. Tota aquesta gent que any, darrere any i dècades treballant la carxofa, intentant millorar-la, traient aquest producte i que no és una faena que s'ha fet d'ara, sinó que són anys de reconeixement, com ja va reconèixer Botànica Manilles en els seus escrits, i crec que hem de fer honor a la nostra terra, seguir igual i que aquesta carxofa se comercialitza més. Alcalde, no? Antes que le haga ninguna fotografía, don Miquel, enhorabuena. Que va costar un paper. Una que te pregunté. Una que te pregunté. Bé, jo no havia estat mai en la festa de la carxofa i la veritat és que he quedat sorprès. M'ha agradat i m'agrada moltíssim i crec que és una festa... És una festa com cal perquè la carxofa és un producte molt, molt, molt de Benicarló. I jo vaig estar l'any passat a Corte Inglés a Castelló i em van regalar una bossa de carxofes dient-me que eren carxofes de Benicarló. I quan les vaig dur a casa, la meva dona les va veure i diu «Estes carxofes són de Benicarló». Dic «No, són del Corte Inglés». M'ha agradat moltíssim, estic molt agraït a Marcelino per haver-me convidat a la celebració i m'ha encantat. Jo havia estat a Benicarló moltes voltes, moltes voltes. Venim moltíssim a Benicarló i la festa esta és extraordinària. Moltes gràcies. Ahir a l'Alqueria Blanca no en teniu de carxofes? A l'Alqueria Blanca no en tenim de carxofes, no en queden, les hem gastat totes. Perquè a l'Alqueria Blanca importem carxofes de Benicarló. Bé, donar-li la felicitació als restauradors, felicitar als productors, als agricultors, els que fan possible que Benicarló sigui una referència nacional i internacional per la producció de carxofa i la veritat és que sorpresa també. Sorpresa perquè hem pogut acceptar tot el secretari general provincial Francesc Colomer Puñol la invitació que Enric i els socialistes de la ciutat ens han fet per a vindre a la festa de la carxofa i sorpresa per la capacitat d'innovar, d'utilitzar un producte a tots els nivells, d'utilitzar les noves tecnologies. Hem provat una versió nova de la crema de carxofa que ha sigut tractada en nitrogen i, bueno, no es fa la llista més llarga perquè vostès ho coneixen. I felicitar en general a la ciutat per poder conservar, perquè és un mèrit de tots els ciutadans i ciutadanes de Benicarló, poder conservar aquesta festa, poder fer que cada vegada hi ha molta més gent i que sigui un punt de referència en el calendari d'hivern de la Comunitat Valenciana. Jo crec que és una festa impressionant. A més, jo dic que ha hagut algun motiu a mi, perquè tots els anys de Villarreal ve moltíssima gent i al mateix temps porten un autobús i tot. I és clar, si tots els anys vens i la gent es fixa, no? Ve i està en la festa i ve a posta a fer-se el seu plateret
d'algun plat d'estos innovadors de la carxofa. Jo crec que és un acte emocionant i al mateix temps, com dic a tots els puestos, estos actes són el que demostren que l'agricultura, la ramaderia i la pesca no està abandonat, no està tot perdut. Jo crec que és una cosa que està ahí i que treballant tenim aquest èxit. Jo també he dit, avui, ara per la vespre, anem a la clausura d'uns actes pareguts d'un poble com Nules, que també està fent la mateixa en la Clement Nules. Esta clementina tan bona, per allà estan començant ara. Si comencem estos camins, crec que són els ideals perquè la gent crega en els nostres productes. Quan jo dic als puestos, no tenim petroleo, ni ors, ni mines d'ors, però tenim estos productes que són molt interessants. Molto bella, io ho visto anche negli anni precedenti, mi sembra che si sia sviluppata sia in quantità, ci sono più espositori e anche la qualità e la specificità, quindi è una festa molto molto bella e molto professionale. En la Dispoli es parecida, es similar la fiesta o no? Es distinta? È simile, però c'è molta gente perché noi siamo vicino Roma e almeno 100.000 persone vengono da Roma e quindi noi non abbiamo l'esposizione dei ristoranti, ci sono altri tipi di bancarelle, però per molti versi è simile. El carciofo de la Dispoli también tiene los problemas de aquí, a veces del precio, temperaturas, igual, mismos problemas. No, noi siamo un pochino più al nord e quindi abbiamo una temperatura un pochino più fredda. Quindi il carciofo di Ladispoli viene da febbraio a maggio e poi finisce. Quindi è un prodotto più particolare e non c'è questo raccolto estensivo. Però al 50% diciamo è simile a quello vostro. E a usted quale gusta más, la de Benicarló o la de Ladispoli? Sono due differenze, due modi, due carciofi differenti, un po' differenti. Il nostro è più grande, più pieno di ferro, il vostro è più saporito e vedo che voi siete riusciti a farne molte molte combinazioni con il pesce e su questo impareremo anche noi. Il nostro viene cucinato in modo più semplice e voi invece avete raggiunto livelli di specialità e professionalità molto molto, c'è da fare i complimenti all'amministrazione comunale che ha organizzato così bene, ma anche ai ristoratori di Benicarló che sono molto molto professionali. Por aquí. ¿De dónde venís? De Albacete. ¿Y qué os parecen los platos hechos con alcachofa? Y... Bueno, algunos un poco pobres. Tienen que ser mayores. El primero que nos han puesto ha sido un poco... Y es que quedaba poco en la bandeja. Pero bueno, pero en general bien. ¿Y cómo os habéis enterado que hacían estas jornadas? Pues, estábamos ahí en un hotel. Eso. Y fuimos a comer a... ¿Cómo se llama? Restaurante Simón. Y participa y nos lo dijo. ¿Qué platos habéis comido? Hemos comido canelones. De gustado, no comer. Gustado. Salsa con sepia, alcachofa, ¿eh? Y llevaba sepia y...
cosas así de pescado. Cachofa gratinada, cachofa gratinada que iba aquí. Y... cachofa gratinada y paella. Empanada. Y paella también. Ah, paella, sí. Paella con galera. Y empanada. Y empanada de cachofa. Y ahora nos vamos a postre.